la linea. Cioè, si no podeu tancar els ulls, feu una de les tècniques que hem après aquestes setmanes que hem fet mai full body. Mindfulness es podria traduir com consciència plena o atenció plena. Prové de la tradició budista. En el moment en què sóc capaç de donar-me compte del que hi ha en el meu cap a cada moment, també sóc capaç de donar-me compte de quines creences, quines percepcions, com veig jo la vida. I aleshores també me n'adono que el problema no és la vida i el que passa a la vida, sinó com jo afronto o com jo ho veig. Aquest projecte va començar fa un parell d'anys. Vam decidir d'incluir el mindfulness a tota l'escola, però vam començar fent una prova pilot en un parell de cursos. Va funcionar molt bé, els resultats van ser molt bons, per tant vam decidir fer-ho a tota l'escola. L'ànim, la il·lusió de tothom, del claustre i de la Rosa i de la seva expertesa, ens vam llançar a la piscina, diguem-ne, i vam fer una cosa absolutament innovadora. I era formar-nos tota la comunitat educativa. Pares, mestres, personal docent, personal del PAS, tothom. És un barri que acull moltes famílies socialment desfavorides i aquí a l'escola tenim alumnes doncs, que tenen problemàtiques socials importants. Va ser com si hi havia un problema i hi havia una solució i es van trobar. El nostre planteig va ser si els alumnes arriben aquí a l'escola a treballar i a aprendre amb tot el pes que suposa la seva vivència a casa, hem de fer alguna cosa per solucionar primer aquesta estabilitat emocional i poder doncs, tenir-los preparats per després rebre aprenentatges. Quan hi ha alguna activitat que els esvera una mica, llavors s'aplica i els resultats han millorat. Quan fas aquests 2 minuts de parar, estan més concentrats en el moment en què estan fent i llavors millora el resultat. I de forma individual, alguns inclús han dit que ho han començat a practicar a casa o hi ha moments que demanen, escolta, puc sortir? O puc parlar amb aquest company a soles perquè necessito parlar d'una forma relaxada, tranquil·la. Llavors ho comencen a interioritzar, que això és important. Ells mateixos s'han vist el canvi. Jo moltes vegades els pregunto, tu no recordes com eres? I molts d'ells veuen que tenien moltes pors, moltes inseguretats. Tinc una nena que cada 2 per 3 ella mateixa està canviant-se, ella mateixa et veu. No volia ni parlar en públic, ella mateixa vol que en una obra parlar en públic. Amb el mindfulness a les escoles el que es pretén és que els nens aprenguin a gestionar les seves emocions, que els nens aprenguin a aprendre d'una altra forma. I ara ens imaginem que estem al pati i estem amb els nostres amics, sobretot amb un en concret, amb algun amic vostre o amiga. I venen uns nens d'una altra classe i es posen amb aquest amic vostre, comencen a riure's d'ell. Mireu com us sentiu, com et sents quan et diuen això, o quan et fan, pot ser una acció o una paraula. M'he aguantat a no pegar-los o insultar-los. Sí, però no es tracta d'anul·lar aquella emoció, sinó de regular-la. Regular-la vol dir, la porto a un nivell que a mi em permet fer una acció que és més pensada. El que ens hem plantejat és una veritable formació en centre per tota la comunitat educativa. Clar, evidentment, si això només ho enfoquem de cara al nen, si jo vaig i ensenyo mindfulness als nens, no n'hi ha prou, perquè el mestre també ha de tenir la pràctica integrada. Ara anem a fer la sessió amb els mestres.
en un moment de dificultat doncs, la podíem portar a la nostra ment. Algú ho ha pogut practicar, això? És important que els mestres practiquem, ja que això es transmet. Si tu creus i canvies la teva conducta, tu ets un exemple, un model a seguir. Si tu tractes amb respecte als alumnes, ja, ells aprenen a tractar els altres. De la mateixa manera, és important, si és possible, com ha sigut possible en aquesta escola, implicar els pares, perquè els pares també són part d'aquesta comunitat. I aleshores es veu un canvi molt més potent. Si la pròpia els pares veuen com els nens canvien i els propis nens els donen eines als pares, els pares també es comportaran diferent. Sí. També sabran afrontar els problemes diferents, les seves emocions diferents, i si la família canvia, realment està fent un canvi a tots els àmbits. Bé. Com va la pràctica? Bé, et trobo a faltar. Clar, a casa sola no és el mateix. Continuo fent, encara em costa una miqueta la part de l'exercici, però la meditació i la respiració sí. Quan trobem el moment i ens relaxem i fem respiració, doncs ho notes, sobretot també davant dels conflictes, el parar i respirar, bueno, el que m'ha après ens ha anat molt bé. L'esquena recta, sense tensió, una sensació de ser una muntanya. Com ha anat? Heu practicat aquesta setmana? Heu tingut temps de fer una mica de pràctica? S'intenta. Costa una mica trobar el moment sempre. Però... Sí, algun moment que sí. Jo tinc el meu pla de la setmana apuntat. Ja és un pas, ja és un pas, ja és un pas. Jo què sé, si tiren un got de llet al terra, pues no salto i m'esvero i li dono la culpa, no? Perquè sé que ha estat un accident. Penso, va, ha estat un accident, relaxa't, ho solucionem, ho netegem i no ha passat res. Saps? És aquesta tranquil·litat, la calma, no sé. Quan vaig anar a casa i les vaig dir als meus pares que meditat ajuda el cos i tot, doncs em van dir que és una tonteria. Però quan ho van provar, es van sentir bé i em van dir que estava molt bé meditar i tot això. I llavors, quan ens van donar el paper de meditar pels pares, que era gratis, doncs s'ho vaig donar al meu pare i a la meva mare i van anar. Ara sóc molt més extrovertida. Abans no parlava ni amb el profe i ara parlo amb el profe. I m'ha millorat la forma de pensar, la forma de veure el món. La meditació, el mindfulness i tot això, pues ara ja sí que soc com més madura. I m'ho ha dit la meva mare. I jo com que no m'havia donat compte fins com ho havia dit la meva mare. El canvi important és que l'escola respira molta més calma. Conflictes n'hi ha perquè són persones i per tant doncs n'hi ha d'haver-hi, no? Però la resolució, la mirada de l'altre, la cerca de solucions ha canviat moltíssim. Pues la meva mare també quan em poso a plorar per la ràbia, perquè a vegades també m'ha passat moltes coses amb les meves amigues i la meva mare m'ha dit que inspiri per tranquil, sí, i que estigui molt tranquil·la, perquè a la meva mare això, tot això li tranquil·litza molt i li agrada que jo ho faci. També ho faig quan estic molt desconnectat i em fa pensar les coses que tinc que pensar. Jo faig la flor quan estic rabiós. Quan t'entra l'aire, l'obres, i quan surt l'aire, la tanques. I també la mà, pulles, respires i baixes quan tires l'aire. Quan surt l'aire. Si ha anat bé és perquè la formadora, la Rosa Navarro, és una persona absolutament flexible, que s'adapta a la realitat sense deixar de perdre mai el que és l'essència de la consciència plena. L'escola deixa de ser aïllada respecte al món, l'escola deixa de ser un bolet i quan els nens surten el que el món que es troben és un altre, i l'escola és realment és un gran projecte d'escola oberta de veritat a la comunitat educativa i al barri, perquè aquesta pràctica s'estén més enllà de les nostres parets. Hola, Mercè Rodoreda! Hola! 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 Abraço! Pregunto, us sembla que el mindfulness i la respiració ens podria ajudar en aquest cas? Sí?